És per aquesta... Tenint en compte això, la societat és per això, perquè el coneixement té aquesta importància fonamental a la creació de riquesa, aquest ordinador que tinc aquí, la part física de l'ordinador, no és el més important. El més important són els coneixements que estan ficats aquí dintre. És per això que a la societat actual se li diu societat de coneixement i a l'economia actual també se li diu l'economia del coneixement. I també hi ha qui diu la societat de la informació, però la informació és un mitjà. La informació és un mitjà que ajuda al coneixement, perquè tots els països de l'Àfrica tenen accés a internet, però amb tota la informació que tenen no poden fer res, perquè no tenen, els hi falta el saber i el coneixement. Per tant, el més lògic és que la societat actual no li diguem societat de la informació, sinó que li diguem societat del coneixement. I a l'economia actual la bategem amb economia del coneixement, perquè el coneixement és la font principal i primera de creació de riquesa. I el desenvolupament econòmic, aquesta economia del coneixement, quins són els seus principals agents? Doncs els principals agents són les empreses, perquè en el fons qui crea la riquesa en una economia de mercat són les empreses. Però després, avui en dia, les empreses per si soles amb aquesta economia del coneixement no poden crear aquesta riquesa. Necessiten de les universitats i els centres de recerca. Però no les universitats com a transmissores del saber, que és el que hi ha hagut al passat, sinó les universitats també com a centres de recerca, com a creadors de nous coneixements, d'innovació. Les universitats han de sortir, dels professors i dels alumnes de les universitats han de sortir empreses noves, innovadores i tot això. Funció que aquesta, malauradament, les nostres universitats no compleixen bé. Malauradament no compleixen bé. Per tant, diguem que amb aquest aspecte d'universitats i centres d'investigació és una de les potes que falta, que no tenim ben desenvolupat a la nostra economia. I finalment, el tercer agent són els governs centrals, econòmics i locals, que amb les seves decisions de tipus col·lectiu pues, possibiliten o dificulten aquest creixement i aquest desenvolupament econòmic. Si les administracions pues, afavoreixen determinades, imparteixen determinats projectes, que aquests projectes no són positius, o si a l'administració hi ha molta corrupció, doncs això dificulta. Si la justícia no funciona, és una justícia lenta, dolenta, i doncs això dificulta la creació de riquesa. I llavors els governs centrals, autonòmics i locals no contribueixen com a agent de desenvolupament econòmic. Aquí hi falta un quart factor, que és el capital risc, que de vegada pot ser capital llavor i capital desenvolupament, i és perquè aquells projectes que neixen dels enginyers inquiets a les universitats, doncs que tinguin el suport i els recursos necessaris per poder-se portar a terme, les spin-offs universitàries. Aquests són els principals agents de desenvolupament econòmic a l'economia del coneixement. Per tant, si falla algun d'aquests tres agents i falla també el capital risc, pues, l'economia del coneixement falla també, no? I el desenvolupament econòmic no funciona. De vegades, respecte a l'economia espanyola, pues, és una economia del coneixement en comptes de I+D, la I+D, la investigació i desenvolupament és fonamental, la recerca i desenvolupament és fonamental, però recerca aplicada, que desemboquen nous productes i serveis. Aquesta economia espanyola, malauradament, en comptes d'una economia de I+D, és una economia de T+T, que és totxo i turisme. O sigui, per tant, aquest aspecte és un aspecte... És una economia de TNST, és un aspecte que encara s'ha de fer molt perquè es converteixi en una economia del coneixement. Per saber si una economia és una economia del coneixement, el Banc Mundial té un
té uns programes d'assessment methods que permet averiguar si una economia és una economia més del coneixement o no, i una economia, com més s'acosta a una economia del coneixement, més probabilitats té que el creixement sigui sostingut. Per exemple, ara el model de l'economia espanyola es discuteix, és que, esclar, ens falta tot això de recerca i desenvolupament, les universitats, els centres de recerca, ens falta tot això, i el moment que cau el totxo i el turisme s'ensorra aquest desenvolupament que tenim, doncs moltes vegades no és sostingut. Bé, i quant a la dimensió espaial de l'economia del coneixement, doncs pot ser per països, regions, ciutats, territoris i clústers. El lloc natural d'intervenció des del punt de vista estratègic és la regió, però també la ciutat, que formant part del que es diu un hub dintre de la regió. En aquest sentit, s'han fet aquí algunes experiències pioneres. Jo vaig participar en el primer model de gestió de capital intel·lectual de ciutats que s'ha fet al món, que es va fer a la ciutat de Mataró, i vaig dissenyar el model que es va fer a la ciutat de Mataró, però s'ha fet poca cosa. Des de l'àmbit públic i les organitzacions públiques s'ha fet poca cosa. Jo he quedat francament sorprès, llegint el programa d'avui, he quedat francament sorprès del que s'ha fet aquí. El problema és que això no es mori després, perquè aquestes iniciatives com aquestes, n'he vist algunes, però després les he vist morir. No? El problema és que donar-li continuïtat a això i que això no es mori. Bé, per tant, el desenvolupament a la societat del coneixement depèn, segons la Comissió de la Comunitat Europea, pel seu creixement de la producció de nous coneixements, de la seva transmissió mitjançant l'ensenyament i l'aprenentatge, de la seva difusió mitjançant les tecnologies de la informació i les telecomunicacions i la seva utilització amb nous processos industrials i de serveis. Fixeu-vos-hi, utilització. Utilització. I en quant, per acabar de definir el que és l'economia del coneixement i el creixement econòmic, aquesta economia, els pilars de l'economia del coneixement, segons el Banc Mundial, són l'ensenyament i l'aprenentatge. Quan tenim notícies dels últims informes que han sortit sobre l'ensenyament a Catalunya, a Espanya, que diuen que anem avall i que estem a la cua, doncs això va radicalment en contra del que és el desenvolupament econòmic a l'economia. És una cosa que només de llegir-ho a la premsa m'entristeix. I dic, escolta, com és possible que anem avall amb això, que és el fonamental? Per tant, l'ensenyament i l'aprenentatge. Una dinàmica infraestructura de la informació. Un entorn econòmic i legislatiu favorable a les tecnologies de la informació i les comunicacions, al flux de coneixements i a les activitats empresarials. I uns sistemes d'innovació, ben estructurats, que són la triple hèlix, res d'investigació. Bé, finalment i resumint, tenim que el context econòmic i social amb què ens movem ho podem definir per les tecnologies de la informació i les telecomunicacions, internet, els transports i les comunicacions, la globalització, la complexitat interna i interna, tot és molt complexa dintre de les empreses i organitzacions i fora d'elles, la hipercompetència, una competència brutal, les ciutats també competeixen unes amb les altres per atreure talent perquè hi vagin les empreses allà, els governs regionals, doncs tres quarts del mateix. La virtualització, networking, aliances, acords de cooperació i franquícies i incertesa i canvis constants. Bé, fins aquí, ja ara amb el que hem dit, ja podem arribar a la conclusió de que, per tant, amb aquesta economia del coneixement, hi ha, per una banda, les dades i idees, després la informació, que són dades organitzades, i el coneixement, que és quelcom de més. El coneixement no és informació, encara que tothom ho barreja, i aquí hi ha tot un embolic amb tot això considerable. És un conjunt, és el que creu.